Estava fent una ruta per la muntanya, anàvem de Manresa a Montserrat caminant, eren 26 quilòmetres, i en el quilòmetre 20 em vaig començar a marejar una mica. Jo pensava que era una pàjara pel temps, per la calor, perquè ja portava una estona caminant, i li vaig comentar al meu company, escolta, em retiro una mica, em poso en un costat, perquè era un camí una mica difícil, que només passàvem d'un en un. El punt on estàvem nosaltres ja era un punt bastant avançat, on la gent ja venia cansada, feia calor, i començava el corriol una miqueta més estret. I havíem fet un parell d'intervencions d'alguna lipotímia, algun cansament, una miqueta de deshidratació. En aquest tercer cas vam sentir molt rebombori de gent i jo vaig pujar corrent cap a dalt perquè vaig veure que la gent hi havia molt de neguit. Es palpava un cert nerviosisme per part dels que li acompanyaven i ja veiem que era una cosa diferent. Vaig arribar a dalt, vaig veure que el David estava inconscient. Amb un tipus de respiració que diem agònica, que és un tipus de respiració anormal, i van detectar que estava en parada cardiorrespiratòria. Van començar de manera immediata a fer les compressions toràciques i a posar el desfibrilador i van veure que hi havia un ritme que s'havia de desfibrilar i vam començar a fer les maniobres de regulació. Ells van estar treballant amb mi durant molt de temps, si no m'equivoco van estar aproximadament 45 minuts per poder-me treure de la muntanya i jo no tenia cap tipus de record, només el que m'explicaven els companys que havien estat testimonis de la seva feina. La supervivència en una parada cardiorrespiratòria depèn de tres factors principalment. Una, que sigui una parada que sigui presenciada, dos, que sigui immediatament que iniciem les maniobres de reanimació cardiopulmonar i que aquestes maniobres siguin de gran qualitat. Jo penso que això es va complir juntament amb la col·locació del desfibrilador de manera immediata. El poder conèixer els companys, perquè jo soc mosso d'esquadra i considero els SEM com companys de feina, d'activitats, d'emergències, per mi ha estat important. De fet, jo em vaig interessar molt al principi en poder-los buscar, per poder-los saludar, per poder-los conèixer, i vaig tenir l'opció i vaig poder dir aquell dia amb tot l'equip que em va ajudar a poder continuar. I el retrobament va ser molt emocionant, emocionant i intens, i a part és com un vincle, és el que parlàvem. En aquell dinar ens vam allargar perquè vam dir, bueno, marxem, perquè si no poder hauríem estat moltes més hores com si ens coneguéssim de tota la vida. Ha sigut una situació que és molt emocionant perquè la veritat és que no m'havia trobat mai i això és la nostra raó de ser, no? Sí que és veritat que tothom diu, bueno, és la teva feina, és la nostra feina, ho hem de fer, però quan ajudes a algú a seguir en aquesta vida, interiorment no podria descriure-ho en paraules, és un sentiment. Porto 33 anys fent emergències i estic molt orgullós perquè intentem ajudar la gent a tirar endavant. Em van ajudar a poder continuar sent pare, fill, continuar amb les amistats que tinc, a continuar vivint. I això és gràcies a la seva feina, a la bona feina ben feta.